En aquest vídeo corregirem aquesta activitat de competències. Diu, en alguns dels estels que es fan volar es poden descobrir polígons regulars, com ara triangles, quadrats, pentàgons regulars i amb els seus eixos de simetria. Diu, per exemple, en el triangle equilàter i el quadrat. Aquí teniu els eixos de simetria, que vol dir que la figura és igual si la talles per l'eix, d'acord? És com un mirall. Diu, en un estel en forma de triangle equilàter es dibuixen dos eixos consecutius de simetria, aquests dos. Quant mesura l'angle marcat en el dibuix? Fixeu-vos, aquests tres eixos de simetria divideixen aquest cercle o aquest hipotètic cercle en 1, 2, 3, 4, 5 i 6 parts iguals. D'acord? Per tant, doncs, si està dividit entre 6, fixeu-vos que aquesta part és la que ens està demanant. Sí? Per tant, justament és aquesta part, és una sisena part de la circumferència. 360 entre 6 són 36 graus. Perdó, són 30 graus, no? I 360 entre 6 ens dona 60. Per tant, la solució correcta és la D. Diu, un estel té forma de polígon regular de n costats. Quina d'aquestes expressions determina la mesura de l'angle més petit que formen dos eixos de simetria consecutius? Com a exemple, si n és igual a 4 costats, l'angle és de 45. Si n és igual a 6 costats, l'angle és de 30. Primerament anem a revisar el que ens diu entre parèntesis. En l'exemple dels 4 costats, fixeu-vos quants trossos d'angles hi ha amb aquestes simetries. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, per calcular aquest angle gris, hauríem de fer 360, que és tota la volta, dividit entre 8, el doble del número de costats. I això, 360 entre 8, és 45. Per tant, és aquest 45 que et diu aquí, si té 4 costats. Si té 6 costats, com aquest, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, quants trossos d'angle divideix? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. D'acord? Per tant, seria aquest gris 360 entre 12. 360 entre 12 són 30 graus, que és justament el que et diu aquí. Aleshores, què està passant aquí? Si té 4 costats, fas 360 entre el doble de 4. Si fas 6 costats, és 360 entre el doble de 6. Si té n costats, fas 360 entre 2 vegades el nombre de costats. És la resposta C. És com generalitzar aquests dos casos. D'acord? Si seguim endavant, diu, si s'uneixen dos estels de forma hexagonal, quina d'aquestes figures presenta una simetria respecte a la recta? La figura A, la figura B, la figura C o la figura D? De les 4 figures, l'única que si pleguem això com si fos una llibreta, això sobre això, coincidiria en cercle amb cercle aquesta. Perquè fixa't, aquí el cercle aquest vindria a parar aquí, aquest cercle vindria a parar aquí i aquest cercle vindria a parar aquí. Per tant, l'única que és una simetria respecte a aquesta línia recta és la figura A. Diu que en una circumferència de radi 1 metre hi ha inscrit un estel que té forma de pentàgon regular. L'àrea d'aquest pentàgon regular, segons en Marc, és de 4 metres quadrats. La Júlia afirma que en Marc s'ha equivocat perquè l'àrea del pentàgon inscrit és 3,14 metres quadrats, menor que 3,14. Igual al nombre de costats, és a dir, 5 metres quadrats, igual al quadrat del nombre de costats, 25 metres quadrats, i més gran que 5 metres quadrats. Quina de les respostes és? Fixeu-vos, aquí tenim el centre d'aquest cercle. D'acord? Per tant, el radi ens diu que és 1 metre, serà 1, això d'aquí.
I justament aquest radi el podem dividir en aquests 5 triangles. Sí? Aquests 5 triangles que tenen en comú que són isòsceles. Són isòsceles vol dir que tenen tots els costats aquests igual a 1, perquè són el radi de la circumferència. Sí? Aleshores, ens demana que ens diu que l'àrea d'aquest pentàgon regular, segons el marc, és de 4 metres quadrats. Per saber aquesta àrea, jo què necessito saber? Aquest problema es pot resoldre de dues maneres, o de més segurament, però la manera més clara seria agafar i calcular l'àrea d'aquest triangle i multiplicar-la per 5. El que passa que això ens implica fer trigonometria, ens implicaria conèixer quin és aquest angle d'aquí, i a partir d'aquí saber quina és aquesta alçada, i fer la tangent per conèixer aquesta part d'aquí, i bastants càlculs. Però en canvi, només coneixent l'àrea del cercle, que sabeu que és el radi al quadrat multiplicat pel nombre pi, podem veure que aquest cercle d'aquí exterior té una àrea més gran que aquest pentàgon interior, perquè aquests trossets d'aquí són àrea de més que té el cercle, no? I el radi és 1. Per tant, 1 al quadrat per pi és el mateix que 1 per pi, i 1 per pi és 1 per 3,14, és a dir, 3,14. Per tant, jo ja sé que el cercle és 3,14. Per tant, l'àrea del pentàgon segur que és menor que 3,14. No és ni igual a 5, ni major, ni igual al 25, ni més gran que 5, és menor que 3,14, per aquest raonament. D'acord? Aquí tenies l'ajuda, deia l'àrea del cercle. És aquesta fórmula d'aquí. I per últim diu, aquesta figura està formada per triangles i quadrats. Quin és el seu desenvolupament? Si penses en els desenvolupaments, aquí, aquesta piràmide, et faltaria una cara de la piràmide, aquesta d'aquí, per tant això no pot ser. Aquí et faltaria també una cara de la piràmide, per tant aquesta no pot ser. Aquí et sobraria una cara, i per tant seria la D. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.